En este vídeo anem a parlar breument dels problemes de proporcionalitat. Els problemes de proporcionalitat començarem explicant la proporcionalitat simple i després passarem a la composta. La diferència que hi ha entre proporcionalitat simple i composta és que a la simple només anem a comparar dos magnituds i a la composta ne compararem tres. Hi ha proporcionalitat entre dos magnituds quan, coneixent una, podem conèixer el valor que tindrà l'altra exactament. Per exemple, si jo vaig a una verduleria i me diuen que el quilo de manzanes és €1,5, si jo compro 3 quilos sé exactament quants diners me va costar. O si jo t'he dit que m'he gastat 5 euros, pots saber exactament quants quilos he comprat. Hi ha altres coses, altres magnituds, que estan relacionades per una tendència, per exemple, les hores d'estudi i la nota que traus, però que no és exacte. Tu, estudiant 2 hores, no saps exactament quina nota vas a traure, per tant, ahir no hi ha proporcionalitat. Hi haurà proporcionalitat quan sabent una sabrem exactament l'altra què serà. En la proporcionalitat entre dos magnituds distingirem que aquestes magnituds poden ser de relació de proporcionalitat directa o inversa. Directa és que si una s'incrementara, l'altra també s'incrementaria. Per exemple, el preu de les manzanes que hem dit abans. Si compro més quilos de manzanes, pagaré més diners. Si compro menys quilos, pagaré menys diners. I si pago menys diners vol dir que compro menys quilos. Està relacionat. En la inversa és al revés. Seria, per exemple, si a una persona li costa netejar una habitació 3 hores, ho he fet, perdoneu. Quan més persones netegen l'habitació, menys temps tardaran. Quan menys persones netegen l'habitació, més temps tardaran. Això seria inversa. Anem a veure un exercici de cada. Per resoldre això aplicarem el que és la regla de 3. I jo sempre ho organitzo en una taula d'altra manera. Fiquem les dues magnituds, fiquem les dades que ens dona el problema i la pregunta que ens està fent. I haurem de veure sempre quina relació hi ha entre la columna on està la X, on està la incògnita, i la columna que sí que coneixem. Anem a veure-ho. Per exemple, per arar un camp de 200 metres quadrats tardem 6 hores. Quant tardaríem per arar un camp de 300 metres quadrats? Ara les magnituds són els metres quadrats i les hores. I ens diuen que 200 metres quadrats, les dades són 200 metres quadrats, tarden 6 hores. 300 metres, quantes hores tardarien? Així, quina proporcionalitat hi ha? Si jo augmento el número de metros quadrats que darà, hauré de tardar més hores. Amb més anirem més. Per tant, és directa. Com és directa, quan fem la regla de 3, ficarem les fraccions en el mateix ordre que hi ha ací. En un costat la que coneixem i en l'altre costat la incògnita. I ja simplement apliquem la regla de 3. Multipliquem la diagonal que coneixem i dividim pel que ens queda. X és 300 per 6 i dividim entre 200, 9 hores. Un altre problema. 3 persones tarden 6 hores en arar el camp. Quant tardarien 2 persones? Doncs ara les magnituds són les persones i les hores. Ens estan dient que 3 persones tarden 6 hores i ens pregunten 2 persones quantes hores tardarien. Ens preguntem quina relació hi ha entre les dues de proporcionalitat. Quan baixem el número de persones haurem de tardar més o menys hores. En aquest cas, a menys persones més hores, per tant és inversa. Si és inversa, el que canvia per aplicar la regla de 3 és que la columna que coneixem li pegarem la volta. Posarem el 2 dalt i el 3 baix en aquest cas. I se'ns queda ixa pegada a la volta i l'altra exactament igual. I ja apliquem la regla de 3 normal. Multipliquem la diagonal i dividim pel que ens queda. X és 3 per 6, la diagonal, i dividit per 2, 9 hores. Anem a veure ara la composta. Ara tindrem 3 magnituds. Què passa? Que així, igual que quan 2 persones poden conèixer o no conèixer.
Doncs en la composta, quan tenim 3 persones, pot ser que 2 se coneguen, però les altres 2 no, o que 2 se coneguen i les altres 2 també, o que no se conegue cap. Per tant, ací cada parell de magnituds tindrà una relació. Ens interessarà la relació que tenen en la incògnita. Anem a veure-ho. Com ara tenim 3 magnituds, posarem, igual que abans, però 3 columnes, una per cada magnitud. I en la regla de 3 tindrem, n'hi haurà 2 columnes que sí que coneixerem, que aniran a un costat, i la incògnita anirà a l'altre. 3 persones tardem 6 hores en arar un camp de 200 metres quadrats. Quan tardaríem 2 persones en arar un camp de 300 metres quadrats? Doncs ara les magnituds són les persones, les hores i els metres quadrats. Ara tenim totes. L'enunciat ens diu que 3 persones, les dades és 3 persones, són 6 hores, 200 metres quadrats. I la pregunta és, 2 persones, una parcel·la de 300 metres quadrats, quant de temps tardarien? Doncs el primer pas, com hem dit, és veure quina relació de proporcionalitat té la incògnita en les altres magnituds. És a dir, les hores en les persones i les hores en els metres quadrats. La relació que hi ha entre persones i metres quadrats ara mateix no ens interessa. Per fer-ho, fixem, per veure la relació que hi ha entre hores i persones, fixem l'altra magnitud que ens queda solta. I se l'anem a deixar en els 200 metres quadrats que ens diu l'enunciat. Sabem que 200 metres quadrats, 3 persones tarden 6 hores. Ara tindrem menys persones. Si tenim menys persones, mantenint 200 metres quadrats, hauríem de tardar més hores o menys. A menys persones hauríem de tardar més hores. Per tant, la relació que hi ha així seria inversa. I anem a veure ara l'altra. Tapem la magnitud que ens queda lliure i la deixem fija en 3 persones. Sabem que 3 persones, 6 hores, 200 metres quadrats. 3 persones, si en compte de 200 ara són 300 metres quadrats, fem més metres quadrats que tardarien més o menys hores. Més hores. Per tant, aquesta seria una proporcionalitat directa. I ara que ja coneixem les dues, actuem exactament igual que abans. Fiquem a un costat les que coneixem, que en aquest cas se multiplicaran, i en l'altre costat la incògnita. Tenint en compte que quan és directa se copien el mateix ordre, però quan és inversa li peguem la volta. Per tant, a un costat deixem la incògnita, el 200 i 300 se queden en el mateix ordre perquè té una relació directa, però les persones li peguem la volta perquè és inversa. I ja només queda calcular les fraccions sabeu que se multipliquen seguit, per tant 2 per 200, 3 per 300, que és 400 partit 900, i apliquem la regla de 3. Multipliquem la diagonal i dividim per 400, ens queden 13 hores i mitja. Per tant, quan tinguem un problema de proporcionalitat, hem de ficar les columnes tal com correspon a cada una magnitud, veure la relació que hi ha entre la x i l'altra magnitud, o la x i les altres magnituds. Té que estar sempre la x així enmig? No, la x la podeu tindre així i hauríeu de veure esta columna en esta i esta columna en l'altra. Mirem la x en les altres magnituds. I després posar-ho en forma de la regla de 3, tenint en compte que quan hi ha una relació de proporcionalitat inversa haurem de girar la fracció. I ja està.